Fallers en primera línia és una campanya que mostra els fallers i les falleres que han plantat cara a la Covid-19. La iniciativa, segons el seu impulsor, pretén contrarrestar l'opinió d'una part de la societat que pensa que el món faller només li preocupa la celebració de la festa. Amb la que tenim damunt i els fallers pensant en les falles. Fart de sentir esta frase, el faller Ferran Martínez decidí mostrar la cara de 3 persones en primera línia de la festa, pero també en la lluita contra la Covid-19. Hablar de que los falleros tenemos familia, padres, tíos, gente mayor a la cual nos preocupa que se contagien y que muchas veces la gente nos tacha como que nos preocupa eso, que solamente nos preocupa la fiesta. En poc de temps i amb el hashtag Fallers en primera línia, comissions de tota la comunitat s'han sumat a la idea. Carla és infermera a la Fe i al març de 2020 es va quedar en portes de ser la fallera major de la seva falla de Paiporta. El mateix li va passar a Anna, educadora en un centre de malalts mentals i fallera major a Torrent. Tens ganes, per una part, de continuar falles i demés, però després te dones compte de la realitat en el treball, que és totalment diferent. Però clar, conforme anaven passant els dies, veies, menys mal que no s'han celebrat, perquè si no hauria sigut un desastre. Els casos han anat augmentant, sobretot després de Nadal, ha sigut dur veure com els hospitals anaven saturant. Tu mateixa dius, no se poden celebrar falles tal com està la pandèmia i les contagis cada dia és una barbaritat. Les històries se repeteixen en pobles com Silla, Carcaixent, Xàtiva, Benicarló, Dénia, fallers i falleres que esperen però que també lluiten.